A qué era el aspecto del auditorio del Orfeo Martinenc, on s'ha celebrat la primera trobada de dones llatinoamericanes a Catalunya. Sota el lema Un continent diverses veus, unes 200 dones d'Amèrica Llatina residents a Catalunya han inaugurat les jornades on s'ha tractat el paper de la dona immigrant. Al llarg del cap de setmana s'han fet diversos tallers participatius sobre temes com el treball, la família i la violència, qüestions que més preocupen aquest col·lectiu. Tenem una sèrie de problemàtiques en el mundo laboral, social, político, cultural, y lo que queremos es esto, tener todo este cúmulo de poder detectar, al final consensuar propuestas y presentarlas ante un plenario. L'objectiu de la trobada era reunir el major nombre de llatinoamericanes per crear un fort lligam que els permeti lluitar pels seus drets. Busquen noves oportunitats i nous reptes a assolir per deixar enrere els tòpics i aconseguir la igualtat. La mujer latina tiene un sentimiento de que la sociedad en general la estigmatiza en ciertos roles, en roles de trabajos precarios, o se le focaliza en los medios de comunicación como una persona maltratada y víctima de violencia, que sin duda es una realidad. Pero además la mujer latinoamericana tiene otros roles sociales que es importante visibilizar. Les organitzadores de l'acte són associacions catalanes de Colòmbia, el Perú, Bolívia, l'Argentina i el Paraguai que busquen donar resposta als problemes, necessitats i prioritats de les dones per adaptar-se a un nou país, tot preservant els seus costums.